Hola, nens i nenes de P3, P4 i P5. Esteu preparats per fer un joc? Un joc per moure diferents parts del cos. Mireu, aquest joc té una història al darrere. La història és la d'uns cavallers. Uns cavallers com el Sant Jordi que viatjaven pel món i a l'hora de parar a menjar tenien una fiambrera plena de menjar. Una fiambrera era com una capseta, com una carmanyola, però abans en deien una fiambrera, com una carmanyola on duien el menjar. I també tenien un porró de vi. Un porró és com una ampolleta que té una panxeta i després té una punxa, i tu l'agafes per aquí i veus així alçat amb un rajolí. Segur que tots heu vist un porró de vi. Doncs els cavallers feien un joc perquè qui no estigués atent doncs es quedava sense menjar o sense beure. No tenia dret a la fiambrera i no tenia dret a alçar el porró de vi, perquè si no l'alces no pots beure. La lletra de la cançó joc diu així: som els cavallers, lles. Repeteix al final de la paraula cavallers, lles. A veure com ho repetiu. I som els cavallers, lles. Després la lletra diu: i el qui no pari atenció, a veure com ho repetiu, va, i el qui no pari atenció, després diu, no té dret a la fiambrera. No té dret a la fiambrera. A veure com ho repetiu, va, no té dret a la fiambrera. Molt bé. I després torna a dir, i el qui no pari atenció, a veure com ho repetiu, i el qui no pari atenció, molt bé. I després diu, no té dret a alçar el porró. No té dret a alçar el porró. A veure com ho repetiu, això. No té dret a alçar el porró. Molt bé. Doncs escolteu la cançó com va, La cançó va així. Som els cavallers, lles, i el qui no pari atenció, no té dret a la fiambrera, i el qui no pari atenció, no té dret a alçar el porró. Atenció, cavallers, la mà dreta entra en acció. I aquí comença el joc. Ara toca que mentre jo canto la cançó i vosaltres l'aneu aprenent, doncs haureu de moure la mà dreta. I si diu després la mà esquerra, doncs se suma la mà dreta i la mà esquerra. I si diu el peu dret, la cama a la mà dreta, la mà esquerra i el peu dret, i el peu esquerre, i el cap, i al final acabem tots movent tot el cos. Perquè jo sóc la vigilanta, sóc el cavaller que vigila que tothom ho faci molt bé. I ara, per fer la cançó, per fer l'exemple, tinc aquí el meu ajudant, l'Adrià, que ell farà el que vosaltres heu de fer. Mentre jo canto la cançó, haureu de moure la part del cos que jo digui. Preparats? I com que tota l'estona va dient la mateixa lletra, només pel fet de repetir-la ja us l'anireu aprenent. Preparats? 1, 2, 3 i... Som els cavallers, lles, i el qui no pari... Ai, perdó, torno a començar. Som els cavallers, lles, i el qui no pari atenció, no té dret a la fiambrera, i el qui no pari atenció, no té dret a alçar el porró. Atenció, cavallers, la mà dreta entra en acció. I som els cavallers, lles, i el qui no pari atenció, no té dret a la fiambrera, i el qui no pari atenció, no té dret a alçar el porró. Atenció, cavallers, la mà esquerra entra en acció. Ara la dreta i l'esquerra
esquerra i som els cavallers, i el qui no pari atenció no té dret a la fiambrera, i el qui no pari atenció no té dret al salt porró. Atenció, cavallers, el peu dret entra en acció i som els cavallers, i el qui no pari atenció no té dret a la fiambrera, i el qui no pari atenció no té dret al salt porró. Atenció, cavallers, el peu esquerre entra en acció i som els cavallers, i el qui no pari atenció no té dret a la fiambrera, i el qui no pari atenció no té dret al salt porró. Atenció, cavallers, tot el cos entra en acció i som els cavallers, i el qui no pari atenció no té dret a la fiambrera, i el qui no pari atenció no té dret al salt porró. Atenció, cavallers, la cançó ja s'ha acabat. Molt bé, a veure, miraré a veure qui ho ha mogut tot, perquè qui no ho hagi mogut tot no tindrà dret ni a la fiambrera ni al porró. Vale? Us ha agradat? Sí? Doncs podeu posar el vídeo i fer que juguin els vostres cosins, germans, papes, mames i tothom a moure el cos. Vale? Molt bé, guapos. Ens veiem a la propera. Adeu.